diferents espais de la ciutat per gaudir, sobretot els més petits. A la plaça Major, gincana perquè coneguin els drets de la infància mentre juguen. Dret al nom, a una nacionalitat, a la salut, i cada un van descobrint els drets i al final de tot se li dona un mocador com si fossin una confraria de Sant Sebastià. I a Cort han pintat un pebre per entregar el drac de na Coca. I així els nins s'animen un poc a pintar i fan cor per després anar a prop del groc, del drac, i tirar-li prova. Hem fet aquestes guindilles per donar-los el drac de na Coca. Farà poc per sabata. La música no hi ha faltat. Va tocar de càrrec d'anar amb sobrats de l'escola municipal. I també els xeramiers amb els gegants i capgrossos de la sala. Enguany el pregó ha estat en forma de glosa com antigament s'explicaven les històries. Els glosadors de Mallorca han recordat l'olivera que hi ha a la plaça, un mirall, diuen, de la llengua i la cultura. Aquesta conquesta avui toca amb els germans que feim un dia de festa. Moment en què el públic, centenars de persones han arrencat a aplaudir. I així s'ha donat el sus a les festes de Sant Sebastià un any més en pandèmia.